Proves de física. Sí, que per exemple, una prova és que la huella de la Yasmina, per si acas que no sigui culpable, que no la culpin amb ella, perquè no hem trobat cap huella de la Yasmina a la classe. Aquesta és la huella de la Yasmina. Recordeu que esteu jutjant el Xavier per si ha robat l'examen o no. Dono la paraula als fiscals per a que presenten els seus testimonis. I un dels meus testimonis és la Yasmina, que ho va veure tot. Pots vir aquí a dir-ho? Jo vaig veure el Xavier a la sala de professors. No se li veia molt bé la cara. Quan va marxar, em vaig amagar i va marxar amb els exàmens. Vaig veure com remenava la safata del senyor Jordi i agafava tots els exàmens. Estava molt nerviós. Aquest és el nostre testimoni. Fiscal, podeu explicar els arguments contra l'acusat? Hem tret la conclusió que si ningú solament va veure el Xavier i la Yasmina, hem tret la conclusió de que per a nosaltres el Xavier és el culpable. I aquestes petjades estan baixades d'internet per a nosaltres. O sigui que per a nosaltres estan falsificades.